Bé, res més, i per favor, si vol venir a Llorenç Soler. Bones tardes a tots. Ara en nom d'una associació, una assemblea de joves que hem constituït fa poc a Calvià, i llegiré el manifest que ha escrit en Manel Suárez, que per desgràcia avui no ha pogut estar aquí. Ahir va ser el 14 d'abril, el 86è aniversari de la proclamació de la Segona República. Es pot dir que aquest país, durant la vigència d'aquest règim, va experimentar un impuls modernitzador, que el va reconvertir en capdavanter a nivell europeu, sobretot en els aspectes educatius i de la lluita per la igualtat del dret de la dona. És ben segur, també, en moltes ocasions, aquells polítics s'equivocaren, però res no justifica el final que els va esperar a tots. És més, podem ben dir que aquell final tan tràgic, en què la modernitat i la il·lusió només van poder ser superats per la força de la brutalitat i de les armes, també ens està afectant avui a tots nosaltres. Ara, en ple segle XXI, estem plantejant molt de temes que, en aquell moment, ja s'havien decidit. Parlant, per exemple, de la repercussió dels drets laborals, parlant dels drets dels ciutadans, parlant de l'educació com a motor de canvi, parlant de la participació en la presa de decisions. I sí, si ho estan fent és perquè encara no són temes que no hem aconseguit. Sense anar més enfora, aquí a Calvià, durant la Segona República, els regidors del poble van prioritzar l'educació i la feina en condicions per sobre d'altres aspectes. La lluita per aconseguir escoles noves i en condicions a Calvià i Escat d'Allà, la formació i la negociació dels convenis col·lectius, la implementació del registre de col·locació obrera, les beques pels estudiants, el menjador escolar, el referèndum de l'Ajuntament per endeutar-se, el paper decisiu del Consorci en la defensa dels treballadors i, molt en concret, de les dones que l'any 1932 iniciaren una vaga que va durar una setmana per aconseguir millor sou. Són petites i importants mostres de l'intent modernitzador, de l'implicació i el lideratge social d'aquells polítics. Si contraposam aquests valors i aquests fets amb el legat que ens va deixar els seus repressors, només podem arribar a la conclusió de que els franquistes i els seus seguidors, que per cert avui encara ocupen llocs molt importants, varen conduir el nostre país a un retrocés de quasi un segle. Sense anar més enfora, Calvià encara ha patit les conseqüències. L'any 1936 ens robaren la societat i encara avui no ens l'han retornada. Continua dins l'infern dels processos burocràtics que l'única cosa que fan, l'única cosa per la qual serveixen és per perpetuar una infàmia. Fa 3 anys es va iniciar una lluita per aconseguir retornar als seus legítims propietaris. Fa 3 anys que un regidor de la dreta més reaccionària, pel seu compte, va decidir clausurar el cafè i repetir la història que algun dels seus avantpassats ja havia iniciat l'any 1936. Fa pocs dies el cafè va tornar a obrir les seves portes de manera anodina. Això sí, sense cap referència ni a la lluita ni als hereus. Això també. Va ser aquesta, de fa un pocs dies, una oportunitat d'or per recuperar l'orgull de la reivindicació històrica de molts de nosaltres. Companys i companyes, ens toca seguir lluitant per recuperar aquest edifici que, dins tots els seus significats, en té un dels més importants, i és el que transmet, on s'ha d'aprendre un dels valors que tenim les persones i de les quals es construïren. Il·lusió, força, solidaritat i compromís. Tots tallaren les armes, però no aconseguiren callar-ho. Aquí al nostre voltant en tenim l'expressió. Per a cada vida assetjada, per a cada assassinat impune, un arbre aixeca la seva veu, i és una veu contagiosa. Si no, mireu el mural que han fet aquí els alumnes d'Elies Bendinat. Ells ja han sabut captar el sentit de la història que ens han explicat aquests arbres i han sabut veure darrere de cada un d'ells, al costat de cada un d'ells, que hi continua havent l'expressió més gran dels ideals dels homes i dones que, dins les seves il·lusions, tenien la de fer un món millor, una societat més justa per tots nosaltres. Gràcies per ser aquí un any més i salut i república, companys. Bé, ara comença el torn de paraules. És que vulgui dir qualque cosa, pot venir aquí al micro. Sí. Bé, bones tardes a tots i totes. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament. No fa gaire que això ho havien de fer bé nosaltres, sense cap recolzament institucional, i això és d'agrair que avui s'hagi canviat, que d'alguna manera aquest record a les víctimes, aquest record a el que va significar la república també formi part de la memòria pública, que pensant que és el que ha de ser,
Passa que falten moltes altres coses que també han de ser, no? Per exemple, avui de matí segurament bé no ho sé, però hi ha un article a Sara Balears sobre les Fortidilletes, un indret que està molt a propet, aquí de vora, que nosaltres han denunciat repetidament l'estat de degradació en què se troba, que no és normal que quan entres de dins puguis veure les edificacions que hi ha, que eren on estaven els camps militars, i veies les taules que estan perfectament en unes condicions perfectes, i quan t'acostes a de dins i veus els barracons dels presos, en aquell fossar veies aquelles taules completament derruïdes, amb pedres que no estaven damunt la taula, sinó que qualcú els ha tirades i l'estan rompent i degradant, pensant nosaltres intencionadament, perquè com sabeu, això ho va comprar una empresa de construcció britànica que no sé quina és, perquè hi ha un entramat judicial d'abogats i de societats i que no he arribat mai a saber. En fi, no he arribat mai a saber de qui és aquesta empresa, fa molts anys que la té, no entenem perquè una empresa de construcció britànica té aquest indret, que és un lloc d'interès cultural que està protegit, que evidentment no es pot construir, entenc que també el guarda la llei de costes en aquest sentit, per tant no entenem per què això és d'aquesta manera. Llavors, no mos explicam perquè això és així. Bé, jo entenc que això hauria de ser públic com a mínim, si és privat, com a mínim 4 cops en el mes. Hi hauria d'haver un cartell que s'indicassin quin dia se pot visitar aquest indret. Hauria d'estar en condicions perquè ningú s'hi faci mal quan hi accedesqui, perquè hi ha pedres per terra, hi ha pedres... En fi, que podria ser que qualque infant, quan passi, que de fet em passen els veïnats de per aquí, jo som veïnada d'aquí de vora, i els nins venen a jugar, entren en bicicletes, en fi, podria passar qualque cosa perquè està molt malament, i no està vigilat, perquè és privat, teòricament. Llavors això hauria d'estar en unes condicions que no compleix perquè la gent ho pugui visitar, i això entenc que també tant el Consell de Mallorca com l'Ajuntament de Calvià haurien de fer un esforç, haurien de fer una tasca per identificar quins són aquests propietaris i fer-los complir d'alguna manera amb aquestes normes que són més que necessàries. Això per una part, i perquè això és un lloc de memòria, però que també és un lloc que té un valor també històric importantíssim, per tant, per les dues coses, no? Dit això, des de Memòria de Mallorca també volem dir que una de les coses puntals d'aquest any en la memòria ha estat la sumació, primer de tot l'aprovació de la llei de fosses, o la coneguda com a llei de fosses, que va ser tot un èxit, i després la sumació de la primera part de la fossa de Porreres. Com que sé que aquí a Calvià hi ha calvianers víctimes assassinades que se suposa estan en aquesta fossa, doncs també no sé si aquí hi ha familiars seus, no ho sé, però bé, és igual. Les autoritats, els veïnats que són vostres també, jo crec que les víctimes són de tots i totes, no només de les famílies. Per tant, entenc que voldria informar també en quin estat actual està el procés, perquè tot això ha quedat paralitzat, però no ha quedat paralitzat fa una setmana o dues, això du paralitzat un temps, no? I els motius únicament perquè des de la comissió tècnica de la llei de fosses, de la qual jo en som la portaveu, aquesta comissió ha intentat en repetides ocasions, més de 6 ocasions, posar-se en contacte amb els propietaris dels nínxols que estan a dalt, i és que aquestes metàfores ja són tristes, no? Els morts de dalt i els morts de baix, els de baix, que són els que varen matar, segueixen a baix, i això no és que nosaltres ens ho inventem, és que és una evidència perquè és que els han vist, o sigui, hi ha 5 cranis que sortien amb impactes de bala, bé que no els varen poder exhumar, perquè el director de l'exhumació el que va dir va ser que no se podia robre la cadena de custòdia, no se poden rompre aquests ossos i treure l'ossi, no se pot això. Per tant, que és evident que hi ha més víctimes, que a veure que se n'han exhumades 47, 5 d'elles s'han quedat allà perquè no han pogut n'hi ha més en aquesta fossa,
I la intenció nostra per part de la comissió tècnica ha estat sempre arribar a un acord amb els propietaris dels nítxols i per poder retirar, i amb això el govern estava totalment d'acord, que també forma part d'aquesta comissió lògicament, i està totalment d'acord en que se retirin, o sigui, la conselleria se retirin aquests nítxols en totes les garanties per explicar això a aquestes persones, en totes les garanties que pertoquin de sanitat, en fi, etc., perquè després se puguin, una vegada sumat, se puguin recol·locar una altra vegada aquests nítxols i deixar tot en perfectes condicions, en millors condicions. Però no hi ha hagut manera, per A, per B, per C, que seria llarguíssim d'explicar i que segurament haurem d'explicar properament, però que encara no ho podem fer. No hi ha hagut manera de reunir-nos amb aquestes persones. Cada vegada que han tingut una reunió amb elles s'ha anul·lat, no per part no vull dir que sigui per part dels propietaris, perquè tampoc és això, però hi ha hagut, per lo que sigui, s'han anul·lat, per tant no hem pogut xerrar amb elles encara i ho hem intentat repetides ocasions. Espero que aquesta setmana que ve, després de festes, puguem reiniciar això i el més aviat possible. Jo espero que sigui després del mes d'agost, però que sigui aquest any, espero que sigui aquest any. Hi ha una partida econòmica destinada per això que el govern la té i és del PES si som, per tant, si hi ha la voluntat només necessita que això se faci. Hi ha un equip preparat per fer-ho, per tant s'ha de sumar. I després, en quant a la identificació, moltes famílies del poble de Calvià van venir a fer-se les proves d'ADN. Estem pendent també perquè l'equip, aquestes proves estan en el laboratori d'Aranzadi, estan en el laboratori de la Universitat del País Basc, perquè a la Universitat de les Illes sí que es veure que les proves d'ADN en els vius ho poden fer, però no tenen un laboratori després per fer les que són més complicades, entre comilles, que són les d'ADN en els morts, les restes, diríem. L'equip Aranzadi va agafar una part de les restes que van poder sumar, principalment la dentadura, una part de la dentadura, i ho tenen en el laboratori i estan treballant amb això. Sé que aquest Ajuntament vol col·laborar amb una partida econòmica i també esperam que ben aviat, arrel d'una reunió que volem tenir amb la Felip, puguem concretar tot això, veure com ho fem, perquè sé que hi ha voluntat i és una llàstima perquè hi ha tot bé, hi ha voluntat i tenim un equip per fer-ho, i que això no es faci és que em pareix com un poc, no sé, espeluznant. O sigui, mai ho havien tingut tan bé tot i ho hem de fer, per tant ho hem de fer i ho farem. I m'he allargat moltíssim i volia dir una cosa, però crec que millor que ho facin Antònia, així jo ja me retir, ho fan Antònia i jo ja me callo. Moltes gràcies. Bé, arrel d'aquesta primera fase de l'exhumació de la fossa de Porreres, la gent de Memòria de Mallorca, que hi vàrem estar a peu de fossa, vàrem decidir fer una publicació amb les impressions de cada un que havíem tingut en veure la fossa oberta i en descobrir les restes dels nostres, dels republicans. Jo som familiar, moltes gràcies, jo som familiar no d'un desaparegut, sinó d'una víctima d'assassinat judicial dut a terme precisament aquí, en els Fortí d'Illetes, i el qual té un arbre aquí que ens vam posar molt contents perquè la meva mare, que era germana, va poder venir a la inauguració de l'arbre d'en Jaume Serra Cardell. Està aquí, té un magraner. I jo vaig escriure i el que vaig sentir va ser el que les famílies han sentit i el que han patit i la constància que han tingut en insistir. Per tant, ja la meva impressió després de Porreres ha estat aquesta. Constància, tret comú de totes les famílies. Constància en el record, constància en el voler saber, constància en demanar on són, constància en voler ser escoltades i escoltar, constància en no voler oblidar mai el que va succeir, constància en resistir, constància en esperar sempre, constància en reivindicar els seus valors, constància en reclamar justícia i arribar fins on se'ls escolti, constància en la lluita dia a dia, constància en la denúncia, constància en no renunciar mai a l'esperança de trobar-los, constància en el seu relat,
sempre el mateix, sempre serà, sempre dolorós. Constància en seguir visquent, malgrat se'ls haguessin emportat tota la seva vida. Constància en els seus sentiments, constància en el seu amor, constància, la constància sempre. Salut i república. Hola, bona tarda a tothom. Jo voldria llegir unes paraules, unes frases, uns pensaments que va escriure la Maria Antònia Oliver Panís en aquest llibre fantàstic sobre la fossa de Porreres. La fossa de Porreres n'està plena de silencis i paraules, de sabates i sabaters, de tintes i tinters, de lliçons i de mestres, de brics i de modistes, de pales i picapedrers, de batlles i de papers, de forats i de plom. N'està plena de raons, d'espera i desespera, de desapareguts que sempre apareixen, de morts que saben esperar, de morts que coneixen la veritat, d'esquerdes que surten i tapen i tornen a sortir i les tornen a tapar i saben que tornaran a sortir i la història es repeteix i ens oblidam i estem condemnats a repetir-la i sabem que es repetirà i que tornarem a oblidar i de nou la i. No acaba mai, és imprescriptible aquesta i, com el mal i la injustícia i el delicte dels assassins. Jo me'n record de ma mare. Es deia 1.600 noms de víctimes que en les mans fermades i juntes, com a companyes, juntes, apareixen avui victorioses, escampant la seva llavor per la Mare Terra. Gràcies, Maria Antònia. Senyor Batlle, jo som estaloner. Heu vist que era basta. Autoritats, calvineres i calviners, benvinguts en aquest acte, com cada any. Estic content que els joves de Calvià s'impliquin en la seva història, en el seu futur, també, espero, i que puguem passar la torxa de persones com jo, que ja se retira, perquè hi hagi una nova generació amb noves idees, amb impuls i força. M'han quedat aquestes belles paraules que heu dit. Som aquí, en el bosc de la memòria, precisament per això, per recordar. Per recordar. Perquè, com molt bé va dir en Santayana, el poble que no recorda la seva història està condemnat a tornar-la a reviure. I nosaltres no ho volem. Gràcies a persones com la Maria Antònia Oliver i en Manel Suárez, que malauradament avui no ha pogut ser aquí, com ell volia i és cada any, s'obrin les fosses. I, obrint les fosses, el que mos queda és dur-les a casa seva, a prop dels seus, així com haguessin volgut. Perquè, i això ja ho he dit, és de justícia. I fer justícia en els morts també és fer justícia en els vius. Una filòsofa alemana, la Hannah Arendt, va analitzar la maldat i ho va fer arreu d'un judici que se va fer a Israel a un jerarca nazi, en Eichmann, que la Mossad israelí el va dur allà per jutjar-lo. I ella hi va voler a ser. I va trobar un home mediocre, un funcionari. I li va sortir aquesta frase que s'ha immortalitzat. La banalitat del mal. Jo vos puc dir
que la guerra civil nostra i la repressió no va ser gent banal. Va ser planificada. Hi va haver un acarnissament planificat per cacics, on enviaven els botxins falangistes a fer la feina bruta. I també l'Església se va posicionar a la taula dels rits per no perdre privilegis econòmics, monopol de l'ensenyament ideològic i del culte religiós. La Hannah Arendt va dir aquesta frase: banalitat del mal. Però aquí no ho va saber. He de dir que en el meu parer vivim temps difícils, raros, i que me preocupen. Qualque vegada, quan m'aixeques de matins, no sempre afortunadament, m'imagino que damunt tenim un nígol molt negre que amenaça tempesta. Però després venen uns vents i els s'enduen. Voldria que un dia no vengués un nígol negre i de rescarregar la tempesta i em tornàs a fer mal. Tenim un perills, com varen tenir aquells homes de la República. Un perills que ara són una mica opacs, algun d'ells, i que jo en diré un parell. El racisme, la corrupció, la xenofòbia i les desigualtats. Unes desigualtats econòmiques i socials. I una desigualtat de la dona que s'hauria de corregir. Tot això mos du que no podem pensar, degut a aquests perills, en els genets de l'Apocalipsis que va escriure Sant Joan en el Nou Testament, o que van avalar amb els coibans. Però, per tant, pens que hauria d'haver un ordre nou, com un ideal, perquè el poble pogués manejar l'economia i la globalització com un ideal, un camí allà on mirar i anar. Perquè si no, tenim perills. I una eina que tenim, entre d'altres, és la democràcia. Però una democràcia en la divisió de poders, executiu, legislatiu, judicial, però més real. I jo aquí afegiria, evidentment, per ser un estat de dret, una llibertat de premsa independent i lliure. Però també hi afegiria un quint poder. I aquest quint poder són nosaltres, som els ciutadans, per estar vigilants, constantment vigilants, per no perdre aquest tresor que és la democràcia. I els nostres representants públics, aquí, a Espanya, a Europa, han d'estar a l'alçada d'aquestes circumstàncies. Europa no pot tornar a fer el que ha fet al llarg d'aquesta crisi, que ha enviat moltíssima de gent d'aquests països com el nostre del sud a passar gana. Necessitam que els nostres polítics sàpiguen dir no, o puguin dir no. I nosaltres seguim davant per lluitar per aquests ideals que és una esperança. Un ideal és una esperança. Per aquesta esperança, pel passat, per ells, pel present, per la vida, perquè vida junta tenim una i l'hem de poder viure, i també pel futur, pels joves. Lluitem per aquesta esperança i per aquests ideals.
Moltes gràcies. Si m'ho permeten, com sempre faig, llegiré aquesta pregària laica per ells. Diu així, molts ja la coneixeu. Vareu viure temps difícils, però també plens d'esperança. Vareu creure en la república que duia la llibertat i la igualtat. La república va ser breu, però la vostra vida va ser breu, injustament cegada. Els fruits que deixàreu, plens d'ideals, varen ser admirables. La vida és única, és sagrada, ens pertany a nosaltres i a ningú més. Ningú en té dret. Al cap i a la fi. Venim en aquesta terra nus i ens anem nus. Per què, idò? Per què? L'odi, l'egoisme, l'enveja, la vengança. Aquesta terra és formosa sense la maldat. L'amo, quan aixeca la mà, ha de mirar els ulls de l'altre i ha d'entendre que no és un enemic. I ha de cercar la seva mà per encaixar-la, no per altra cosa. I han de dar-se la mà en senyal de pau i que cadascú faci el seu camí fins al final, en un acte d'humanitat que us honora. Sapigueu que si vos recordam, no morireu mai. Adéu. Gràcies. Bones tardes a tots i a totes. Fa pràcticament 10 anys, que participo en aquest acte. Ho he fet sempre com a veïnat de Calvià, convençut de que hauríem de lluitar per recuperar la memòria, per recuperar la dignitat també dels represaliats. I amb el convenciment de que ara se xerrava de l'obertura de les fosses de Porreres, amb el convenciment, per exemple, de que obrir una fossa no és obrir ferides, com diuen alguns, sinó que és tancar-les, o ajudar a tancar-les. I és cert també que des de fa 2 anys participo en aquest acte amb una responsabilitat major com a equip de govern de l'Ajuntament. I la veritat és que me sento orgullós d'un equip de govern que avui està present aquí, dels companys d'Escala Oberta que també estan aquí presents, que van tenir la idea i el convenciment al començament de la legislatura de que havien de desenvolupar a Calvià polítiques de recuperació de memòria històrica, que havien d'aconseguir que en aquest espai se dignifiqués com s'ha dignificat, cuidant-lo, que havien de posar un monolit al cementeri de Calvià perquè sabem que allí també n'hi ha gent enterrada de qualsevol manera en una fossa, que havien de lluitar també per recuperar la societat com sempre s'havia pensat, com un espai amb una cafeteria, un teatre i un espai comú, i això ho tenim ara també. I me sento orgullós d'aquestes iniciatives i encara en queden. És cert que encara en queden perquè els fortiguilletes també ho tenim ben present. I ja fa anys que varen iniciar una petició en el Consell Insular de Mallorca per ampliar la protecció d'aquest espai. I és cert que és un bé d'interès cultural que s'ha de protegir i s'hauria de restaurar, però també és cert que és molt important protegir aquest espai dels interessos de desenvolupament urbanístic que ha patit, que ha sofert i que nosaltres, evidentment, estem ben disposats a protegir-lo. Cuando estos años participo, me gusta normalmente buscar algún poema y leerlo. Y en esta ocasión, hace apenas 15 o 20 días, se cumplieron 75 años de la muerte de Miguel Hernández, uno de los grandes poetas en lengua española, y un poeta además al que, como me gusta decir a mí, al que lo murieron por buscar una expresión que no es académica, pero que creo que está llena de significado. Un poeta, una persona que desde la sencillez y la humildad supo crecer
en la expresión poética con el contagio de muchos grandes poetas de la época, pero que cuando hubo el golpe de Estado y las cosas se pusieron como se pusieron, entendió perfectamente que la voz era necesaria, pero no era exclusivamente necesaria la voz. Había que hacer más e hizo mucho más. Participó y arengó, utilizó su voz, pero utilizó también sus manos. Y utilizó también el coraje para poder estar en el frente. Sobrevivió y al final de la guerra pues entendió que no podría sobrevivir en España y intentó huir a Portugal. Y allí en la frontera, pues delatado, fue apresado en la frontera de Portugal, condenado a muerte, conmutada nada más y nada menos que por una cadena perpetua. Poco le duró la vida porque fueron 2 o 3 años de agonía, 2 o 3 años en los que la desesperación, sin duda, de saber lo que había pasado con las libertades en este país, de lo que había pasado con la lucha de la República, de saber también lo que estaba pasando su propia mujer y su hijo recién nacido. Recordemos que Miguel Hernández había perdido ya antes un hijo. Ese dolor le hizo pues escribir un último libro ya en la cárcel, antes de fallecer en el año 42 por una tuberculosis, mal atendida por supuesto, y después de sufrir pues mucho en las cárceles franquistas. En ese romancero y cancionero de ausencias, Miguel Hernández, con una voz mucho más clara, mucho más condensada, con una voz libre de todo artificio poético, iba al grano y quería hablar de lo que él quería hablar, de lo que él dijo, sus 3 heridas: la del amor, la de la muerte y la de la vida. Y en ese cancionero y romancero de ausencias he encontrado 2 poemitas, uno que he abreviado un poquito y después al final un breve poema que para mí también es muy significativo y que creo que nos viene hoy también al pelo. Dicen así y con esto termino. El primer poema es Sentado sobre los muertos. Que mi voz suba a los montes y baje a la tierra y truene. Eso pide mi garganta desde ahora y desde siempre. Acércate a mi clamor, pueblo de mi misma leche, árbol que con tus raíces encarcelado me tienes. Que aquí estoy yo para amarte y estoy para defenderte con la sangre y con la boca como 2 fusiles fieles. Si yo salí de la tierra, si yo nací de un vientre desdichado y con pobreza, no fue sino para hacerme ruiseñor de las desdichas, eco de la mala suerte, y cantar y repetir a quien escucharme debe cuanto a penas, cuanto a pobres, cuanto a tierra se refiere. Aquí estoy para vivir mientras el alma me suene, y aquí estoy para morir cuando la hora me llegue. En los veneros del pueblo desde ahora y desde siempre. Varios tragos es la vida, y un solo trago es la muerte. Tristes guerras, si no es de amor la empresa. Tristes, tristes. Tristes armas si no son las palabras. Tristes, tristes. Tristes hombres si no mueren de amores. Tristes, tristes. Miguel Hernández. Jo llegiré un escrit d'un company nostre, Peter Echave García, que diu: ossos que pareixen reforçats, amuntegats, veixat, abraçat durant tant d'anys per la terra, per les arrels, per l'oblit. Ossos durs de veure, cranis foradat a boca de canó, braços i cames flexionades, peus, calçat, per les sabates. Cossos acaramullat, confusos un damunt d'altres, compartint espai amb les bales assassines, amb el fil de ferro, amb les manilles que empresonen encara el canell nuts. Ossos que mostren en gruesa la violència exercida a les persones desarmades, que confirmen una veritat tan d'anys sospita a Porreres. Mataven gent, no ho sabíeu? Ossos que xerren, que revelen, hàbit, dolències, treball,
els exèrcits, detalls molt preuats que recuperen històries de vides truncades, ossos que criden, trenquen el silenci de dècades, que denuncien impunitat d'una transició fal·laç, d'una classe política covard i que acaben en la desmemòria. Ossos que aixequen la terra per retrobar-se a la fi en els seus, dels quals foren arrencats massa temps enrere. Ossos que aixequen en terra per retrobar-se a la fi en els seus, del qual foren arrencats massa temps enrere. Bon dia o bon vespre. Moltes gràcies a en Manel i a tota la gent de Memòria de Calvià i de Memòria de Mallorca per l'organització d'aquest acte i els esdeveniments i aquestes recordances. Gràcies a l'Ajuntament de Calvià perquè complim els compromisos que tots plegats hem adoptat i unes paraules que justament ahir llegia un company, en Lluís Apesteguia, que vaig trobar molt adient, unes paraules que va fer amb motiu de la República. Va dir: quan dic república no parlo de matar reis, parlo d'igualtat i fraternitat, de joves que riuen i de camins oberts, entre ombres antigues. Me va cridar un poc d'atenció, vaig trobar que és precisament el que comentàvem, que no se trata d'obrir ferides, sinó precisament de tancar-les, que no es tracta de fer revenges contra ningú, sinó precisament de treballar per la democràcia, la dignitat, la justícia. Com és, per exemple, la societat. Ja, segons que me coneixen que m'agrada dur camisetes en relació a la conversa que en el tema del dia, i entenc que avui tocava aquesta perquè just fa una setmana s'ha reobert i s'ha reobert precisament no contra ningú, sinó a favor de lo que és i de la casa, no? Un espai cultural, un espai de memòria, un espai social, el fet que hi hagi aquell bar obert just a l'entrada del poble, es donar la benvinguda a la gent de fora o de la casa que torna en el poble, i vaja, nosaltres entenem que era una reivindicació que s'havia de complir. Xerràvem de les fosses, que enguany a la fi s'han obert de porreres. No sé si dic que vaig tenir l'oportunitat, la sort segur que no, perquè tant de bo que no hi haguéssim hagut d'anar a tenir l'oportunitat de ser-hi, vaig quedar molt impactat. De fet, m'ha cridat l'atenció a mi mateix com me va... els sentiments que m'han venir en aquell moment, i vaig recordar quan hi era, i he volgut avui traslladar una cançó d'en Pau Alabajos que se diu Fosses del Silenci, i entenc que és ben adient un dia com avui, perquè precisament la de Porreres és la primera, esperem, de totes les que se puguin obrir, i per tant això que dèiem, no? Donar justícia, reivindicar aquests drets socials, cívics, tots aquells drets que reivindica la República, no? Que se reivindicava la República i que tant de bo d'aquí un temps pugui tornar. Pau Alabajos, la cançó Fosses en Silenci, que per cert aquest dia s'ha sabut que aquest estiu el podrem tenir a Mallorca, per tant una casualitat molt oportuna. Diu: passen per damunt sense cap contemplació, profanant la nostra història amb absoluta impunitat. La justícia es tapa els ulls. 4 dècades després, els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. No descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat. Traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van renunciar a la seva llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla.
I encara queda gent que vol seguir investigant, que no es conforma amb el silenci com a única versió oficial. Encara queda molta gent que continua escorcollant tots els registres del franquisme cercant-hi els seus familiars. Inevitablement, arribarà un dia en què els murs que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar. Els mausoleus de la vergonya cauran pel propi pes, perquè quan la terra brama fa remoure els fonaments. Perdonaran les conviccions en noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seva dignitat quan van morir sordament lluny del camp de batalla. I vaja, com ja vàrem fer l'any passat, les injustícies del segle XXI que l'any passat vàrem comentar a través de les paraules d'un poema de Joana Raspail, els drames del segle XXI, les injustícies com els camps de refugiats, també lluitar-hi, perquè no només és pensar en el que va passar, sinó que, com deia Antoni Pellicer, que si no recordam el passat estan condemnats a repetir els errors i que malauradament encara avui hi ha errors que s'estan cometent i que per tant intentem que en el futur no continuï. Moltes gràcies.